Coneixeu la nostra eina Garbell, en col·laboració amb l'IEC? Si ja heu vist la càpsula de Neologia 3 titulada Paraules correctes que no són al diccionari, ja n'haureu sentit a parlar. Però sabeu què és un garbell? Doncs un garbell és una eina dissenyada per separar materials segons la seva grandària. És una mena de filtre que ajuda a separar el que és bo de les impureses. És a dir, és l'eina que permet separar el gra de la palla. A l'Observatori de Neologia es recullen neologismes de tota mena, però com ja sabeu, no tots són vàlids. Per això hi ha la necessitat de separar els neologismes que podrien ser al diccionari de la resta de paraules que no hi encaixen. Per dur a terme aquesta tasca es va crear una eina informàtica que permet filtrar el buidatge de la mateixa manera que un garbell tradicional filtra el gra. El garbell és un recurs que teniu disponible en aquest enllaç que analitza les paraules que no són al diccionari normatiu, el DIEC2, però que apareixen en l'ús i valora si són més o menys diccionaritzables, és a dir, si són bons candidats per entrar al diccionari. Dit d'una altra manera, el garbell determina el grau de diccionaribilitat de cada candidat. Això ho fa aplicant un càlcul basat en l'aplicació de criteris lingüístics, d'ús i documentals. El resultat d'aquest càlcul es concreta en una d'aquestes categories. Diccionaritzable, neologisme que té prou recorregut en l'ús i que no mostra cap característica que en qüestioni la sanció lexicogràfica. Prediccionaritzable, neologisme que encara no té prou recorregut en l'ús i que alhora no presenta cap característica que li impedeixi ser diccionaritzable en un futur. No diccionaritzable, neologisme que es troba a l'inici del recorregut en l'ús social o que ja ha avançat en aquest recorregut però ha mostrat característiques que el fan ser un candidat no adequat. El garbell conté gairebé 10.000 neologismes lexicogràfics provinents del Bobneo i analitzats des del punt de vista de la seva diccionaritzabilitat. Es va obrir al públic a mitjans de l'any 2022 i la quantitat de dades analitzades va creixent de manera constant a mesura que va processant les dades del Bobneo. Aquest creixement no s'aturarà mai perquè l'aparició de noves paraules en l'ús social és incessant. Aquesta eina serveix per filtrar el buidatge de l'Observatori de Neologia i s'ofereix com a una font de consulta per al públic general. A més, contribueix a la divulgació lingüística. El garbell és intuïtiu i fàcil de fer servir. Compta amb un cercador per poder trobar paraules concretes i amb una llista on es troben tots els neologismes per ordre alfabètic. A cada entrada hi apareix la informació gramatical de la paraula, la categoria de grau de diccionaribilitat i els criteris que s'han seguit, els contextos en què apareix i les ocurrències per anys. El seu disseny atractiu i senzill, amb gràfics i codis de colors, fa que la lectura de tota aquesta informació sigui fàcil i ràpida. Funciona com un semàfor. Hi ha 3 colors, el verd per a les paraules diccionaritzables, el gris per a les prediccionaritzables i el vermell per a les no diccionaritzables. A més, també es marquen en color groc aquelles que són de registre informal. Si en voleu saber més, escanegeu aquest QR per accedir al garbell.